Bueno, jo crec que tindrem que valorar totes les propostes de Nike, Adidas, Under Armour o qualsevol altra empresa que avui en dia sigui una marca top, perquè el Barça necessita una marca top, però estem estudiant altres projectes també que amb el programa els explicarem. Pues ja ho he explicat abans, tindrem que mirar el contracte i tindrem que analitzar com està el contracte amb Qatar. A mi m'agradaria que Qatar no estigués, però avui per avui no puc assegurar el que farem fins que no entrem i valorem com estan els contractes. El que no farem mai és posar l'entitat en risc per un capritx o per fer coses que els contractes no permeten fer.